el pare Josep Maria Vella el coneixeu. Jo l'únic que subratllaria és la seva disponibilitat missionera, perquè de ben jove va estar disponible per anar al Japó i en aquesta primera etapa va estar 18 anys, una segona disponibilitat que el va arrencar d'una terra que ell s'estima, no? I a la qual hi ha dedicat moltes hores per conèixer la seva cultura, per encarnar-se allà, va haver d'acceptar també un altre servei congregacional que l'ha durat 24 anys. No? Primer com el que diem nosaltres prefecte d'apostolat, és el que coordina d'alguna manera la missió a la congregació, i després com a superior general. I finalment, quan ja havia retornat, ja li portava 3 anys per dir torno a la terra japonesa, doncs ara el Sant Pare li ha demanat que sigui auxiliar de l'arquebisbat d'Osaka. És ben curiós o providencial. Avui celebrem l'aniversari de l'ordenació episcopal del nostre fundador, el pare Claret. Ell que volia ser missioner, doncs el van cridar també a ser arquebisbe de Santiago de Cuba. A ell se li va venir tot el món a sobre perquè ell veia els bisbes com a gent de molta dignitat i de molts despatxos i ell volia estar amb la gent i el que va fer és ser un bisbe missioner. Jo crec que Josep Maria Vella té un bon exemple amb el pare Claret i ell mateix, pel que m'ha anat comentant i el coneixem, assumirà aquest servei eclesial des d'aquest esperit clarament missioner. L'interès d'aquesta trobada amb ell, que li hem demanat que ens comparteixi amb nosaltres una mica l'experiència de l'Església en la que ell viu i la seva pròpia experiència, no és només, diríem, per la vinculació que fa molts anys els claretians de Catalunya tenim amb el Japó, perquè fa més de 40 anys que tenim persones i missioners que han anat d'aquí cap allà, sinó també perquè l'Església del Japó té característiques que ens poden ajudar a il·luminar en el moment d'Església que tenim també a Catalunya. És una església minoritària, és una església que s'ha instaurat no de la mà del poder polític, com en altres llocs, una església que ha d'assumir també el repte de la secularització, com nosaltres, també del diàleg interreligiós d'una forma molt clara, i també tots els reptes de l'exclusió social, també d'una forma molt accentuada també de la preservació del planeta, tots els problemes que tenen de l'energia nuclear. Per tant, és un ambient d'església que jo crec que ens pot ajudar a il·luminar bastant en l'església que estem vivint o que volem construir també aquí. Per tant, li agraïm molt, ha vingut de vacances però no el deixem descansar. Heu vist que ha estat en programes de ràdio, de televisió, amb xerrades, i ara és aquesta trobada fraterna que li agraïm molt que hi sigui per compartir la seva experiència. Gràcies. Va ser, recordo bé, el 17 de maig, que em van cridar a l'anunciatura, es veu que es feien així aquestes coses, jo no en sabia d'això, no? Vaig allà a l'anunci a veure què volia, diu, mira, el felicito, moltes gràcies. Diu, perquè ha arribat aquest nomenament del papa Francesc, que el nomena bisbe auxiliar d'Osaka. Diu, mira, aquí hi ha una taula i li dono el paper, escrigui, sisplau, la carta dient que accepta i aquest vespre l'enviarem per fax a Roma. I això va ser. Aleshores, diu, ho farem públic el dia 2 de juny, no ho digui ningú fins a aquell moment, perquè és això del secret pontifici. I així va ser el dia 2 de juny, ho vam fer públic i ja vam començar a veure una mica com organitzant-se. De totes maneres, jo fonamentalment soc missioner i ara bisbe missioner, auxiliar. Això és l'únic que encara que et salva una mica, que vull dir, es tracta d'auxiliar el nostre cardenal arquebisbe i mirarem de fer-ho amb l'altre company, perquè ens ha fet 2 bisbes auxiliars, mirarem de fer-ho el millor que puguem. Però, com tots vosaltres, ahir jo vaig tindre una reunió allà a la Fundació Blanquerna. Començaré resumint una mica el que vaig dir allí per després enganxar una mica en l'aspecte eclesial. Allà era una mica més ampli, l'espiritualitat al Japó. I els vaig dir que jo soc una persona, com tots vosaltres, ple de preguntes. Hi ha algunes preguntes encara amb recerca de respostes. I però al mateix temps, diguem, amb la il·lusió i les ganes d'ajudar les persones a viure la seva vocació humana en profunditat. Perquè realment jo crec que l'Evangeli precisament ajuda a això, ajuda a viure aquesta vocació humana que tenim tots, a viure-la en profunditat i a construir la pròpia història
i col·laborar a construir la història de tots a partir d'aquest fonament ferm, no, que és la nostra identitat com a persones i per a nosaltres cristians com a fills i filles de Déu. Sobre el Japó jo no us donaré gaires dades, vull dir, això avui dia ho podeu mirar a l'internet, que trobareu de tot i de tots gustos. Sí dir-vos que és un país, més o menys l'extensió d'Itàlia, ara té 126 milions d'habitants. Els últims anys ha disminuït la població del Japó, no? S'està envellint. No? Ara les famílies tornen a tenir una mica més de fills. No? I un país econòmicament molt sòlid, és la tercera economia mundial després dels Estats Units i de Xina, no? I on hi ha certament, no, un nivell cultural també bastant elevat. No? Això és una de les dificultats que a vegades tenim els missioners. Segons on vagis, no? Doncs, bueno, tu aprens la llengua i intentes fer el millor que puguis, no? Però al Japó més de la meitat de la població té formació universitària, el qual suposa que tot el vocabulari que usa la gent, no? La manera de pensar i tot això, no? Pues, és més exigent en aquest sentit, no? Perquè et trobes amb persones que tenen aquesta base, no, d'educació universitària, doncs que és més exigent en tot això. Bé, el Japó és un país on conviuen diverses tradicions religioses, ho sabeu, el xintoisme, el budisme, i també el cristianisme, perquè el cristianisme al Japó no és d'abans d'ahir. Sant Francesc Xavier va arribar al Japó l'any 1549, fa 469 anys, o sigui que quasi bé són 5 segles d'història del cristianisme al Japó. No? Aleshores ja és una història, no, realment que s'ha anat consolidant. Certament hi va haver al començament molta gent, no, que es va fer cristiana. Diuen que el temps, no de Sant Francesc Xavier, sinó el temps immediatament després, no, van arribar quasi bé a 400.000 catòlics al Japó, que era el 8% de la població d'aquell temps. Ara seguim sent 420.000 catòlics, que és el 0,3% de la població, no, d'aquest temps. No? Vull dir, més o menys és el mateix. I amb una gran història martirial. No? Potser l'Església del Japó, dins d'Àsia, és la que ha tingut més màrtirs. Avui, precisament, es commemora també els 52 màrtirs de Kyoto, tots ells laics, entre ells una família amb 5 criatures, no, que van patir el martiri, però és una història martirial que ha marcat també, no, el camí de l'Església del Japó. Precisament el cardenal arquebisbe d'Osaka, ell no, és descendent, no, d'aquestes generacions cristianes dels primers temps, no, perquè és d'una illa petita d'allà prop de Nagasaki. Va estar 250 anys, no, sense cap missioner, sense cap, diguem, sacerdot, perquè van haver de fugir o els van matar. Llavors, és una comunitat també en la qual el laicat, no, va ser capaç, no, de mantenir, diguem, aquestes comunitats cristianes durant 250 anys. No? I ara, a la diòcesi d'Osaka, precisament enguany, estem celebrant els 150 anys de la nova evangelització, de la segona evangelització, no? Quan es va ja aixecar aquesta prohibició del cristianisme, van retornar els missioners de les missions estrangeres de París i van recomençar l'evangelització a la zona d'Osaka. I ara estem celebrant els 150 anys d'això, no? De la segona etapa. No? Va començar una mica abans a Nagasaki, a Hokkaido, a Osaka fa 150 anys que va començar. Dins el panorama religiós del Japó, també és molt important tenir present, i a la història social del Japó, l'experiència del que nosaltres anomenem Segona Guerra Mundial, que allà anomenen la Guerra del Pacífic. No? Perquè va acabar, com sabeu, l'any 1945, no després de les bombes atòmiques de Hiroshima i Nagasaki. Per això ha marcat, certament, no, la història del Japó. L'ha marcat en el que va ser la preguerra, en el que va ser la guerra i en el que va ser la postguerra. La preguerra perquè, vull dir, va ser un moment en què el Japó no tenia, diguem, una mentalitat, una educació, un tarannà social de tipus imperialista, no? Dominat per alguns militars, entre ells, vull dir, coneixereu el general Tojo, no? Que després va ser condemnat per crims de guerra, etc., que van portar el Japó, no, vers una invasió d'altres països d'Àsia. No?
coneixeu tota la història de Corea, la Manxúria, no? Hi ha l'atemptat de Nanquín, que és una cosa que a Xina cada any el recorden i al Japó també el recordem, no? Després Taiwan, tota la part de Tailàndia, Vietnam, fins a Filipines, no? O sigui, va haver, diguem, una invasió molt forta, un esclat d'imperialisme japonès que va anar, va anar encadenat amb la resposta, diguem, de la nord-americana a la Guerra Mundial, no? Que va començar sobretot el dia 8 de desembre, el dia de la Immaculada, que van bombardejar allà a Hawaii el port de Pearl Harbor, no? I precisament l'armistici, la rendició del Japó, es va firmar el 15 d'agost, que és el dia de l'Assumpció, no? Va començar amb una festa mariana i va acabar amb una festa mariana la guerra, vull dir, va anar d'aquesta manera, no? No crec que ells en fossin conscients, certament. Però això sí que molta gent, aquesta postguerra, no? I els sacrificis, la quantitat de gent que va morir, no? Bueno, de la bomba de Hiroshima i Nagasaki, vull dir, això ja s'ha comentat moltes vegades, no m'hi entretinc. Però la postguerra va deixar un buit amb molta gent. Va deixar un buit, no? Tots aquells ideals que els havien estat sostenint i que els havien posat al cap, no? Avui dia aquí es veu que es parla molt d'adoctrinament, no? Doncs els havien adoctrinat en aquest sentit, sí, els van portar en una situació de desgràcia, no? Aleshores, molta gent va intentar omplir aquest buit que sentien dintre. Aleshores, van sorgir una quantitat gran del que diem les noves religions, no? El Soka-gakkai, el Risshoku Seikai, no? Diverses religions que intentaven respondre, no, a això. I va ser també un moment en què va haver molta gent que es va acostar a les esglésies cristianes, sigui l'església catòlica, sigui les esglésies protestants, buscant, no, quelcom que sostingués, no, la seva vida, que sostingués el seu caminar i que els donés horitzons nous a la vida, no? Aleshores és un moment en què va haver moltes conversions, no? I conversions de cor, no? A finals dels anys 60, començaments dels anys 70, només per posar-vos un tret, a l'Església Catòlica, que devien ser 300.000 o així en aquell moment, de cada 50 dones catòliques, una era religiosa. No? Això ens indica una mica, no, el grau, no, en què es plantejaven, no, aquest fet de conviure, aquesta vocació cristiana a la qual se sentien cridats. No? Va haver també un boom de vocacions sacerdotals, religioses, no? Els claretians hi vam arribar una mica tard ja, quan la cosa començava a anar cap avall, però bueno, no? Bé, tot això és una mica un panorama, no? Jo crec que també la gent, després d'aquesta experiència de la guerra, no sols buscava aquest sentit quelcom que sostingués i orientés la seva vida, que els donés nous horitzons, sinó també buscaven una experiència de comunitat. Sobretot es van anar començant aquests grans barris, no, a les afores de les ciutats, que són barris més aviat anònims, allà, aquí i a tot arreu, no? I la gent buscava també aquestes experiències de comunitat, no? De trobar-se amb els altres, no? I de poder-se relacionar a un nivell més profund. I això doncs, ho trobaven, no? Aquests nous grups religiosos del Soka-gakkai, del Risshoku Seikai, tenen molt aquest aspecte de grup, de comunitat, no? I l'Església doncs, també ens oferia aquest espai on poder-se trobar amb els altres. Per altra banda, una altra cosa que jo hi vaig comentar i ara vull insistir, és que al Japó és una societat una mica secularitzada, després ja us ho diré, no? Però hi ha un respecte fonamental pel fet religiós. I això ho he dit a totes les entrevistes que m'han anat fent els uns i els altres, no? Hi ha un respecte fonamental pel fet religiós. O sigui, no se'n fa broma d'aquestes coses. No? I menys no s'és agressiu contra aquell que és creient. No? Això, vull dir, és una cosa que ens distingeix una mica precisament d'algunes societats, precisament la d'aquí a Espanya, potser d'una manera molt especial. A Itàlia no n'hi ha tant d'això, no? Però aquí sí. No? I, o sigui, jo diria així, no sé, simplificant, no? Perquè que Déu no els estorba. Ara tampoc els qüestiona, no? Potser per això no els destorba, no? O sigui, no és una fe allò que et diu que té implicacions en totes les dimensions de la teva vida quan l'acceptes així a fons, no? Sí, Déu no estorba. Sí, tu dius, miri, jo soc creient, o sigui, jo l'admiro molt a vostè, segueixi endavant pel seu camí, no? Jo no ho sento, molt bé, no?
Però aquest respecte fonamental pel fet religiós és una cosa, una característica de la societat japonesa. I potser també d'altres societats d'Àsia, jo no les conec tant. No? Ara, el sentit d'apartenença a una església o a una religió determinada, això és molt més difuminat. Els catòlics, vull dir, això ho tenen més, no? Però, per exemple, la família és més bé un fet familiar. No? La família som budistes o la família som sintoistes. No? Està bé, som budistes, som sintoistes. Però jo ahir ho explicava una anècdota, no? Quan jo estava al Japó, abans d'anar a Roma, no? Quan estava encara jo a la parròquia de Hirakata de rector, a vegades venien parelles que volien fer la cerimònia del casament a l'Església Catòlica. No? Venien a demanar la benedicció del casament a l'Església Catòlica. Ni ell ni ella eren cristians. Aleshores s'aprofitava, gràcies, s'aprofitava per fer-los fer un curset així prematrimonial que després agraïen molt, no? Perquè et deien que havien tingut l'oportunitat de tractar temes i parlar de temes que d'altra manera no els haguessin tractat ni parlat. No? I jo els preguntava, i vosaltres de quina religió sou? No? Perquè, mira, moltes vegades, però moltes, els joves em contestaven, miri, padre, jo crec que som budistes, però vostè no es preocupi, perquè aquesta nit, quan jo torni a casa, ho preguntaré al meu pare i el pròxim dia li dic. No? I sí, venien el pròxim dia i et deien, doncs jo soc del Jodo Shinshu o soc del que sigui, no? O sigui, és una tradició familiar, no? Que la família la manté. 2 o 3 cops a l'any aniran al temple, pregaran pels seus avantpassats, no? Tindran, diguem, a casa, no? Al Japó diuen que és una cultura, la gent que sap ajuntar les mans. No? Això ho diuen molt, no? Ajuntar les mans vol dir aquest sentit d'adoració, de respecte, d'agraïment, no? I de demanar el favor de la divinitat. No? I en aquest sentit això hi és. No? Ara, com que tenen aquest sentit més difuminat, no? De pertinença a un grup particular religiós, aquí ve la dificultat de fer l'opció, no? Una opció de fe personal, no? Perquè suposa acceptar 2 coses. Primer, que aquesta fe que tu acceptes tindrà implicacions en totes les dimensions de la teva vida. I segon, perquè ho hauràs de parlar amb la família, perquè t'apartes una mica del que és la tradició familiar. No? Aleshores, jo recordo, va vindre el cardenal Filoni una vegada al Japó, que és el cardenal, és el prefecte de la Congregació de l'Evangelització dels Pobles, i quan va venir a Osaka jo li feia de traductor. No? I ja anàvem a l'aeroport a acompanyar-lo i els bisbes japonesos estaven parlant entre ells en una petita furgoneta, no? I que ell, com que no tenien que parlar, doncs parlava amb mi. No? I em deia, que vostès al Japó han d'evangelitzar més, no? Dic, mira, eminència, no? Perquè se'ls ha de dir eminència, no? Dic, vostè, o sigui, no es pensi que no evangelitzem, vull dir, estem fent això i ho estem fent des de fa 40 anys aquí, això. No? El que passa, no? Que aquí, comptar amb números, no? El resultat d'aquest esforç d'evangelització és tot una altra cosa. No? Perquè aquesta opció per fer-se cristians implica moltes coses a la vida, no? Aleshores la gent se l'ha de pensar bé, no? I no es pensi que aquí al Japó tindrem alguna vegada grans nombres de gent catòlica. No, sempre serem una comunitat reduïda. Serem una comunitat reduïda, però que intentarem ser llavor, no? De transformació dins d'aquesta església, no? Dins d'aquesta societat. Bé, això es podria dir una mica així com a informació, una mica de context. Ara bé, l'església al Japó, l'església en quant a tal, no? Ja us dic que és una comunitat, som el 0,34%, em sembla, últimament les estadístiques deien, no? I som uns 420-430.000 catòlics japonesos i uns altres entorn de 400.000 catòlics estrangers, vull dir, immigrants, filipins, llatinoamericans, sobretot allò que en diuen Nisei, que són els descendents dels japonesos que van emigrar a Amèrica Llatina, i ara també d'altra gent, vietnamites, molts vietnamites, ara comencen a arribar d'Indonèsia, també bastanta gent d'Indonèsia, i d'alguns altres, els coreans certament hi són des de fa molt temps, no? Al Japó.
Aleshores, vull dir, la situació és una església cada vegada més plural en la seva composició, no? I que té també el repte de com integrar, no, aquestes persones en el camí de la comunitat cristiana, respectant la seva identitat, però fent-los sentir part d'una església que és el Japó, no? Que no viu només del record que tenen de la seva manera de ser cristians a Perú, a Brasil, a Bolívia, que és d'on n'hi ha més, o, què diré jo, a Corea o de més, no? Que siguin al mateix temps respectant, diguem, la seva identitat, perquè és una aportació que poden fer, diguem, a la nostra església i a la mateixa societat japonesa, però també integrant-se, diguem, a aquesta comunitat cristiana que ha de donar testimoni de l'Evangeli allà, de la manera com la gent pot entendre'l en aquest lloc, no? La nostra orientació fonamental, som part de l'Església d'Àsia, i l'Església d'Àsia té el que diem l'FABC, no, que és la Federació de les Conferències Episcopals dels Bisbes d'Àsia, ja que l'any 75, no, preparant el sínode sobre l'evangelització, que després va donar com a fruit l'exhortació apostòlica de Pau VI, Evangelii Nunciandi, preparant això, va dir que el camí de l'Església d'Àsia era un camí d'evangelització, certament, perquè no som allà per fer altra cosa. A vegades em pregunto, què hi feu vosaltres al Japó? Coi, què hi fem? Pues evangelitzar, per això, vull dir, és el que fem allà, és el que fem aquí, és el que fem a tot arreu, vull dir, és la nostra identitat, evangelitzar, no? Ara, aquesta evangelització, el camí de l'evangelització a Àsia, i jo crec que una mica a tot el món, és el diàleg, però ja el van definir com a diàleg de vida. El diàleg amb tres grups, o diguem, amb tres interlocutors. Diàleg amb les cultures, que són molt diverses de la cultura on va néixer el cristianisme i on es va propagar primerament. Diàleg amb les religions, les tradicions religioses, que són les grans tradicions religioses d'Àsia, l'hinduisme, el budisme, el xintoisme, etc. I diàleg amb els pobres i marginats, que és el gran percentatge de les poblacions d'Àsia encara avui. Potser no tant al Japó, però també n'hi ha, no? Ja, aleshores, a partir d'aquests tres diàlegs és com nosaltres anem pensant, diguem, la nostra orientació evangelitzadora. Nosaltres aquesta crida la vam recollir al Japó entorn de l'any 1985-87, on vam fer un camí, no, del que va ser el primer Congrés Nacional d'Evangelització, participat per bisbes, capellans, religiosos i un bon nombre de laics, que es va preparar durant 2 anys. Ara, vull dir, no es va preparar, diguem, fent un document de treball començat pels especialistes, no. Es va començar a preparar preguntant a la gent com vivien, què sentien, no, quines dificultats es trobaven. Es va començar a preparar des de la base. A partir de tots aquests materials, aleshores van vindre els experts i els especialistes que van intentar sistematitzar-ho, no, i descobrir quines eren les preguntes que sorgien d'allà. I després els bisbes ja van fer el plantejament de cara a aquest Congrés Nacional d'Evangelització. Jo crec que aquesta ha estat la metodologia que hem anat seguint l'Església al Japó. Sempre aquest diàleg que comença, el diàleg sempre comença per escoltar, no? I descobrir les preguntes, o a vegades ajudar a descobrir les preguntes, perquè, diguem, en la cultura que estem vivint avui, de vegades se'ns escapen aquestes preguntes fonamentals. Tenim tantes distraccions que se'ns escapen aquestes preguntes fonamentals, no? Jo ahir ho comentava amb el pare Adolfo Nicolàs, quan era general dels jesuïtes, com que ell també havia estat missió al Japó i ara hi torna a ser al Japó, no? Doncs a vegades anàvem a passejar i comentàvem allí algunes coses, no? I sempre ell em deia, no, que hi havia una globalització que li feia molta por, que era la globalització de la superficialitat, no? Hi ha una mena de globalització de la superficialitat, no? I si no vas a fons, la transmissió de la fe és impossible, perquè és quelcom que toca el fons de la persona, no? A nivell superficial, sí, es transmeten els ritus, es transmeten els conceptes, alguns conceptes, no? Però allò que toca la persona has d'anar a fons, no? I precisament d'aquí ve una gran dificultat de l'evangelització que tenim avui, no? És que si no anem a fons,
és molt difícil transmetre una experiència de fe. On la col·loques, no? Al final col·loques uns ritus, no? Aleshores, a mi em sembla que això, no? Doncs ajudar a anar a fons, a recollir les preguntes i tenir la paciència no d'ensenyar les respostes, sinó d'acompanyar la gent en la seva recerca de respostes. Jo crec que aquest és el camí fonamental de l'evangelització. Jo crec que al Japó i aquí també. Aquí també. Quan vols donar ja la resposta, la gent diu no, diu, miri, aquesta no era la meva pregunta, ho sento molt, no? Moltes gràcies, vostè en sap molt, però no. No és per aquí on va la cosa, no? Ara, això indica molta paciència, no? I nosaltres sabem clars que nosaltres, en la recerca de resposta, què hi aportem? Hi aportem l'Evangeli. I aportem l'experiència de la trobada en Jesús. És Jesús que ens guia a nosaltres. No? Aquesta és la nostra peculiaritat dins del Japó, on hi ha budistes, on hi ha shintoistes, on hi ha Soka-kai, on hi ha Tenrikyo, on hi ha Rissho Kosei-kai, on hi ha un munt de coses. No? Sí, nosaltres acompanyem aquesta recerca des de la trobada en Jesús i des del que ens diu l'Evangeli. No? Si no, vull dir, què hi fem allà? Vull dir, no? I sobrem, no? Saps? Aquesta seria una mica el tarannà, no? d'aquesta. Fa poc van vindre allà al Japó aquests del Canal 13, no? Els que fan reportatges sobre els missioners, no el Canal 13, que jo quan me van escriure que venien els del Canal 13 els hi vaig dir, dic, miri, jo tinc certa reticència amb vostès, no? I em van contestar, no se preocupe que nosotros somos los que hacemos reportajes sobre los misioneros, no? I ho van fer molt bé, no? I vull dir, i ells van fer una entrevista amb un jesuïta que treballa allà a la Universitat de Sofia, a Tòquio, i està en aquest programa, surt aquesta entrevista, i ell diu, no? Diu, vostès què fan a la universitat? Universitat que té més de 40.000 estudiants, però al qual el 99, no sé quants % no són cristians, no? Diu, nosaltres humanitzem, no? Intentem humanitzar. Què vol dir humanitzar, però? Humanitzar vol dir acompanyar les persones a viure a fons. I per nosaltres, cada persona, no, està feta a imatge i semblança de Déu, com diu la Bíblia a la primera pàgina. No? Per nosaltres humanitzar no és només allí donar que siguin bones persones, que ja és molt, no? Per nosaltres humanitzar va més a fons, no? És acompanyar les persones a entrar a fons i a trobar-se amb això que tenen de més profund, no? I aquesta seria una mica, jo quan em pregunten això, no? Per exemple, el budisme, que a vegades està una mica de moda aquí també, no? Hi ha gent que s'acosta a aquesta experiència budista, que si els va bé, doncs beneït sigui Déu, no? Vull dir, nosaltres quan entrem a fons a nosaltres mateixos, no? I fem aquesta meditació, la paraula que trobem quan arribem al fons del fons, no ens trobem mai sols. Perquè si ho fem acompanyats de Jesús, ens trobem sempre amb algú que ens estima, no? I aleshores podem dir Abba, Pare. Aquesta és una peculiaritat del cristianisme, vull dir, no? I jo crec que són aquestes les coses que nosaltres podem anar aportant, no? A través del camí d'evangelització. Bé, com ho fem? No, algunes característiques de l'Església del Japó us diré, no? Primer, com he dit abans, és l'experiència martirial. L'experiència martirial jo crec que és una de les coses que ha marcat l'Església del Japó. No sé si vosaltres vau veure la pel·lícula aquesta Silenci, o Silencio, com li diuen, en japonès es diu Chinmoku, no? Que posa, de Martin Scorsese, no? Que posa en pel·lícula la novel·la del Endo Shusaku, no? Que si no l'heu llegit us l'aconsello, no? Vull dir, està publicada per Sigeme en castellà i traduïda per aquest jesuïta Juan Macià quan era jove, no? Ell la va traduir al japonès, no? I és una pel·lícula, no, que sí, realment que reflecteix històricament el que va ser la persecució al Japó, no? És novel·la i és pel·lícula. Vull dir, no? Sí, això ho hem de tenir present, és novel·la i és pel·lícula, però que sí que planteja, diguem, una pregunta molt fonamental, no? Que és, diguem, el que portava l'Endo Shusaku tota la seva vida dins d'ell mateix. No? Ell era catòlic, molt influenciat per Bernanos, perquè va estudiar a França, i és aquest problema del silenci de Déu enfront, no? Del patiment, no? I de la mort d'aquells
no? Que creuen en ell i confessen creure en ell. No? Per què aquest Déu Todopoderós no fa alguna cosa? No? Aquest és el silenci, aquest és el silenci. El silenci és aquest silenci, el silenci de Déu de front a aquesta realitat. Això és el que es planteja l'Endo Jusaku, no? I ho va reflexionant, no? En el seu, vull dir, dins la seva mentalitat i de més. No? Però vull dir, és una experiència que va marcar l'Església del Japó. No? Ahir ho comentava també a la Fundació Blanquerna, diguem, i el gran testimoni dels màrtirs és aquest, no? És testimoniar una fe, no? Que és capaç de mantenir-los ferms fins i tot enfront d'aquells que els hi volen prendre allò que tenen de més profund, no? Que és la seva pròpia fe. Però al mateix temps, no? La majoria dels màrtirs eren gent pobra. No? Era també, diguem, una confessió, diguem, i una afirmació de la pròpia dignitat com a persones enfront d'aquells que els oprimien, que els estaven martiritzant i que els haguessin seguit oprimint. No? Vostès em poden prendre tot el que vulguin, però vostès no em podran prendre mai la meva dignitat. I la meva dignitat, en el cas dels màrtirs, estava sustentada per la seva fe. No? És un testimoni molt bonic, no? I jo crec que és un testimoni que és interpel·lador per tots nosaltres. No? Si nosaltres, davant de qualsevol crítica, no, sembla que ens acovardim, no? I diu, més val callar. No? Si no es tracta d'anar allí, no, sentint-se orgullós, que diuen això, no? No, es tracta de ser realment coherents i dir, aquesta és la meva identitat, aquesta és la meva dignitat, no? Vostè podrà dir el que vulgui, no? Però aquesta no me la podrà prendre mai, no? Perquè està en mans i sostinguda per algú que és més que tot aquest poder que vostè té o tot aquest poder, no? Que em pot portar a mi, diguem, a l'extrem fins i tot de donar la vida. Aquesta experiència martirial, no? Que es va repetir una mica quan van tornar els missioners de París, no? Un cop va començar ja van tancar la prohibició del cristianisme, però que hi ha alguns missioners de París que entorn de la Segona Guerra Mundial els van agafar, els van acusar d'espies, els van torturar, etc. No? Vull dir, ara això, arrel dels 150 anys de la diòcesi d'Osaka, doncs ho estem com revifant una mica tot això. Després, un altre aspecte és el pluralisme cultural i religiós, no? Que et planteja sempre una gran pregunta, qualsevol evangelitzador. Què vol dir? Què vol dir? Anunciar la paraula de Déu a persones i a pobles que han viscut la seva relació amb Déu a través d'altres mediacions. Però l'han viscut la seva relació amb Déu a través d'altres mediacions. Què vol dir anunciar la paraula de Déu i el designi de Déu a pobles que han construït la seva història a partir d'altres referents i que els ha portat a construir una història també fraterna, solidària, no? Pacífica. Què vol dir? Què els hi aportem? Vull dir, és necessari? Aquesta és la gran pregunta, no? I no és allò de dir que la teva religió està equivocada i jo tinc raó, no? Això sempre m'ho deia un bonso allà, no? Hozumi Gensho, que deia, sí, vosaltres els catòlics parleu molt de diàleg interreligiós, no? Però, clar, nosaltres sempre tenim un dubte, perquè vosaltres veniu, no? Jo tinc raó i estic en la veritat. Tu estàs equivocat, seu que anirem a conversar, no? Clar, vull dir, això no funciona. No? Això no funciona. No? Aleshores, però què vol dir? No? Què els hi aportem? Aleshores, a mi em sembla que això exigeix dues coses. Exigeix una profunda convicció sobre la pròpia fe. Certament que això és quelcom que dona sentit a la meva vida. No dic sobre el coneixement teòric de la pròpia religió, que això és una altra cosa. Això és quelcom que per mi, o sigui, és fonamental. Sense això jo no sabria, no?, quin és l'horitzó de la meva vida. I això vol dir al mateix temps una actitud d'apertura i una gran actitud d'humilitat. Sense aquestes dues coses no es pot evangelitzar, vull dir, en aquests països. I a partir d'aquí sí, ara, donar testimoni d'allò que dona sentit a la nostra vida, que li obre nous horitzons, no? I que ens empeny a tots nosaltres a apropar una mica
aquesta situació en què vivim, aquesta societat en què vivim, anar-la apropant de mica en mica allò que nosaltres creiem que és el designi de Déu pels seus fills i les seves filles. No? Aquesta situació de pluralisme cultural i religiós, que el viviu vosaltres també, d'una altra manera, potser aquí fins i tot amb molt més amb el tema de la increença, o com hi vulgueu dir, no? Però això ho trobem, no? Què vol dir proclamar l'Evangeli, proclamar la paraula de Déu, no? Que nosaltres diem paraula de Déu a tot això, no? I a nosaltres ens fa molt mal, no? Com suposo aquí, alguns grups, aquestes lectures fonamentalistes de la Bíblia que poden fer grups com els Testimonis de Jehovà o d'altres grups, no? Perquè la gent ja no distingeix, veu una cosa que posa això, la paraula Bíblia, i ja està, ja són cristians, no? Si són catòlics, si són luterans, si són d'això, i què en sap la gent, no? Se n'assabenten ja un cop entren més dins del nostre món cristià, no? I a vegades aquestes lectures fonamentalistes de la Bíblia realment fan molt mal, no? Jo la gent, no? Aquests que venen als grups que tenim, no? de reflexió entorn de la paraula, allà a la parròquia on estava, no? Que venien de vegades cristians i també gent que no són cristiana, no? Sempre es diu, atents amb aquestes lectures fonamentalistes de la Bíblia, no? Allò que miri què diu això, no? Miri, jo li puc dir un altre lloc en què diu totalment el contrari, no? Ull per ull i dent per dent, i perdoneu els enemics, vull dir, això són contraris, això no es pot posar d'acord, no? Dic, clar, però la Bíblia és un camí on precisament ens conta com canvia la persona humana a mesura que es va endinsant en el misteri de Déu, no? I allò que ho deixava ull per ull, dent per dent, arriba un moment en què arriba a comprendre, precisament, no? Per aquesta relació, per aquest anar penetrant el misteri de Déu, que això no és el més humà, que el més humà i el més propi de la persona és perdonar els enemics, no? Aleshores, veure aquest camí és una cosa que els hem d'anar acompanyant amb molta experiència. Una altra característica de l'Església del Japó és l'experiència, com diuen els franciscans sempre, de minoritat. No? Som un grup petit. Vull dir, allà la conferència episcopal fa una declaració i els diaris no se'n fan ressò. Diuen, i qui són aquests? A veure, que aixequin la mà, on són aquests? No, vull dir, no. Certament, si l'any que ve ve el Sant Pare al Japó, aleshores sí que tindrem ressò, no? Va dir-ho ara fa poc, no? Que volia anar al Japó, va dir ja l'any que ve, això ja va dir una cosa nova, va dir l'any que ve, fins ara deia que hi volia anar-hi, no? Ara ja va dir l'any que ve, vull dir, això ja ho fa més concret la cosa, no? És allò com quan t'inviten, no? Si no et diuen quin dia i a quina hora, és una invitació que encara no val, no? Doncs és el mateix, no? Va dir, l'any que ve, no? Hi vull anar-hi. Aleshores sí, no? Seria un moment, no? En què, diguem, l'Església, el cristianisme, quan tal, tindria una paraula a dir al Japó i al món, no? Perquè si ve el Sant Pare, ara ens reunim al desembre a la conferència episcopal per veure una mica, no? Bueno, si ve, on el portem, no? I certament, vull dir, hi ha dos llocs, que són, bueno, 3 llocs. El primer d'anar a Tòquio, perquè haurà d'anar a saludar el nou emperador, que tindrem a partir del mes d'abril, no? Anirà a Hiroshima, anirà a Nagasaki, no? Perquè vull dir, són els llocs des d'on pot fer una crida al món, una crida a fer camí de pau, no? I a l'oposició a tota aquesta indústria d'armament militar i sobretot d'armament atòmic, no? Una crida forta. I de portar-lo a algun lloc el portaríem segurament a Fukushima, no? On estan patint encara les conseqüències de tot aquell tsunami i d'on realment connectaríem molt bé amb tot allò que ell diu a la seva encíclica Laudato Si, de la creació. Doncs aleshores és un grup minoritari, però que, vull dir, no ens preocupa ser grup minoritari. Vull dir, no tenim aquest complex de ser petits, no? Som el que som, intentem viure amb joia i esperança allò que som, un grup petit, punt, no? I tu vas a una reunió i dius, no, és que jo sóc el bisbe auxiliar d'Òssaca. Doncs jo sóc el carnisser de la cantonada o jo un conductor de taxi, tant de gust de saludar-lo, no? Vull dir que és així, no? Vull dir, no et posen ni alfombra ni es treu el barret ningú, no? És així. Després una altra és l'opció d'estar al costat dels marginats i de promoure sempre la vida. Marginats, en el sentit que nosaltres diem marginats, al Japó no és que n'hi hagin tants, gràcies a Déu. No? La societat té recursos, no? I intenta també fer-los servir
per les necessitats d'aquestes persones. Ara n'hi han de marginats, no? I quan tu ets marginat en un lloc en què hi ha pocs marginats, ets encara més marginat, no? Perquè tothom et senyala amb el dit, vull dir, no quedes allà entre el munt de marginats, ets tu, no? Ets tu, no? Aleshores, en aquest sentit n'hi ha, i nosaltres mirem de ser-hi propers. Però un dels grups en què viu una experiència de marginalitat, jo crec que són els grups dels refugiats i els grups dels immigrants. Alguns estan segons la llei, certament, d'altres van entrar fa 20 anys o així, una mica, que si amb passaports falsos, què sé jo, no? Un munt de coses que sempre hi ha en aquests mons, no? Aleshores, vull dir, ser propers a aquesta gent, sobretot els que venen d'Amèrica Llatina i de Filipines, la majoria són catòlics, es troben en un món cultural que no coneixen, no saben què fer, com fer, on anar. Aleshores, no, fins i tot aquells que estaven allunyats de l'Església al seu propi país, no, tu veus com retorna a l'Església, no, buscant un lloc on saben que tindran acollida, perquè això sí, n'estan convençuts que tindran acollida, i on poden trobar també certs recursos, no parlo ara de recursos materials, nosaltres no tenim gaires possibilitats d'ajudar amb recursos materials, l'Església del Japó és molt petita, però sí, no, que nosaltres hem creat, diguem, uns networks, unes xarxes, que diuen aquí, unes xarxes, no, amb advocats que ens ajuden, amb persones d'altres grups que no són cristians, per poder realment recolzar una mica el camí que fa aquesta gent en aquests llocs. I un altre aspecte és l'aspecte, el tema de la pau. No? Ahir que vaig fer aquella conversa a la Fundació Blanquerna, a la noieta aquesta que era de l'agència F, realment que em va entendre quasi res del que vaig dir, va posar que jo vaig comentar que l'Església precisament està fent una campanya amb d'altres grups budistes, amb d'altres grups de persones que pensen en la pau i de més, contra la possibilitat que està airejant el nostre primer ministre de canviar el número 9 de la Constitució del Japó, que el número 9 és la Constitució que li prohibeix qualsevol tipus de guerra d'agressió o tenir exèrcit. No? I ella va posar que nosaltres estàvem lluitant contra el pla que el Japó té de poder fer guerres d'agressió. No en té cap pla de fer guerres d'agressió, no en té cap de pla. No? Simplement nosaltres el que volem és que no canvien precisament aquest article de la Constitució que ens sembla que és un tresor de la Constitució japonesa. I tant de bo la tinguessin molts més països. No? Això que els hi prohibeix. No? Fins i tot quan van a missions de l'ONU, els soldats japonesos no poden anar armats. Només poden anar a fer missions d'arreglar carreteres, posar ponts, coses d'aquestes, instruir a la gent, el que sigui. No? Però bueno, això, tot el treball entorn de la pau. Nosaltres tenim cada any, del 6 d'agost al 15 d'agost, diem la Setmana de la Pau, que és una mica més d'una setmana, són quasi bé 10 dies, en què totes les parròquies i totes les institucions catòliques fan un esforç de reflexió entorn del tema de la pau i també de pregària per la pau. Vull dir, és una de les característiques. Un altre punt que tenim és aquesta exigència d'espiritualitat. Ja us dic, anar a fons. Certament, vull dir, nosaltres allà al Japó projectes socials en podem fer ben pocs, de no ser tota aquesta pastoral social, precisament jo en soc l'encarregat de coordinar-ho a la diòcesi d'Osaka, aquesta pastoral social de ser propers a aquestes persones que viuen amb més dificultat o de treballar per la pau. Però sí que nosaltres veiem aquesta necessitat d'espiritualitat d'anar a fons, el silenci, l'adoració, la lluança. Jo a la parròquia de la catedral vam fer un cop cada 2 setmanes, tenim un moment, n'hi ha tot arreu, una mica d'oració estil tesè, que s'apunta la gent i la gent s'hi troba bé, d'anar aprofundint d'una manera una mica diversa, però ho anem fent així. Un altre, desafiament o característica és el desafiament dels joves. Aquí, al Japó i més o menys a tot arreu. Com arribar als joves? Parlen de l'allunyament dels joves de l'Església
o de l'allunyament de l'Església dels joves. No? Vull dir, això és mutu. No? Però ens costa, no, fer aquest salt conceptual. No? Fins i tot a l'Església, quan comença a venir jovent, no, que són cristians i no cristians, no, ja n'hi ha alguns que diuen, no, massa soroll, no? Fan massa soroll. No? Si tu no vols soroll, doncs no tindràs joves. No? Vull dir, certament no venen només a fer soroll i a divertir-se. Vull dir, si només tu els hi ofereixes un lloc on s'ho poden passar bé, tenen molts més llocs on s'ho poden passar molt més bé que a l'Església. Vull dir, això no convoca ningú. Convoca quan els hi dones contingut. Però clar, ha de ser un contingut, no?, que contempli també que s'ho puguin passar bé, no? I no tenir hipòtesis que venen a l'església i després no venen a missa, no? Això ho he sentit tantes vegades, no? Bueno, almenys venen, no? I mantenim, diguem, aquest contacte, no? I ens fem propers. I els acompanyem a anar descobrint aquestes preguntes que tenen dintre, no? I pot ser que en algun moment se'ls hi desvetlli una altra vegada, no? Aquesta set, no? d'espiritualitat, de fe i de més. No? Per nosaltres també és un desafiament. L'Església del Japó s'ha anat fent gran, el clergat i la vida consagrada s'ha anat fent gran. No? Jo ho veig, no? Quan allí aquest any passat, no? Com que havia estat superior general, doncs el primer any em van llogar per predicar bastants exercicis a comunitats religioses. No? I sempre hi ha una paraula que es diu koreika. Koreika vol dir que s'han fet vells. No? I sí, és veritat, no? Tu veus allí i de noietes joves no en veus gaires, no? Però, vull dir, el desafiament aquest jo crec que l'hem de saber acceptar. A veure què ens diran en el sínod dels joves. Jo hi repassava la llista, no?, dels que hi participen al sínod dels joves. No? Hi ha un bon grup de jovent que hi participa, no? Però és un jovent molt d'església, no? Potser sí seria bo que hi participessin un jovent que no fossin tant d'església, no? I ens despercessin, ens fessin mal a les orelles, no? Els crits que fan i el que diuen. No? Però, bueno, almenys no, hi ha un jovent que tenen amics, no? I amigues que no són tant d'església i suposo que no, a tota aquella colla de bisbes han intentat, almenys nosaltres al Japó vam intentar escollir el bisbe més jove per enviar-lo al sínod dels joves, no? Que si no seria un senat de padrins parlant sobre els joves, no? Vull dir, això no... No, aleshores vam intentar escollir un que és més jove perquè hi anés allà, no? Però sí que és un desafiament gran que tenim, no? Com arribar al jovent. No? Ara mateix a la Jornada Mundial de la Joventut certament hi va un grup del Japó, és molt mala època per nosaltres perquè a finals de gener és ja quan el curs escolar acaba al març allà, no? I és quan la gent prepara els exàmens i ja és molt difícil marxar, no? Aleshores, hi haurà un grupet de 60-70 joves que aniran a Panamà i després nosaltres intentem que quan tornin, no, puguin anar, no a explicar què han fet allà, que això vull dir, bueno, ho poden veure a l'internet avui dia, tot ho fan, no, pel YouTube i totes aquestes coses, sinó ha explicat què els hi ha suscitat amb ells aquesta experiència, no, que és el que arriba a tocar una mica a la gent. I finalment, no, jo us diria una última cosa, seria viure amb joia i coherència aquesta dimensió d'universalitat de l'Església, no? Sobretot ara amb la presència de tants cristians que venen, no, d'altres llocs. No? Sigui tota la pastoral dels immigrants, que fins fa uns anys a l'Església del Japó no tenia. El Japó és una illa, costa molt més arribar-hi. No? I vull dir, no és com el Mediterrani, no? Que el creuen, si no són tants quilòmetres, no? Però si han de vindre des de Filipines, des de Vietnam, doncs són molts quilòmetres que han de fer en barco, no? I si venen amb avió, vull dir, allà la policia te'ls controla tots un per un, no? A no ser que es facin les seves que vinguin com a turistes i després es quedin, vull dir, bueno, hi ha mil coses. Però sí que això ha portat una nova dimensió a l'Església del Japó, no? Jo crec que el fet, no, que al Japó en aquests últims 2 anys hagin nomenat 2 bisbes estrangers, no n'hi havia hagut de bisbes estrangers des de la Guerra Mundial, no hi havia hagut bisbes estrangers al Japó. Ara han anomenat 2. El d'Okinawa, de fet la diòcesi d'Okinawa tots els capellans són estrangers, més 2 japonesos que tenen més de 80 anys, no? I a Osaka, no? Jo crec que també és un signe, no?, que el Sant Pare vol donar, de dir l'Església és plural. No? Ara, nosaltres com a bisbes, precisament ara després us donaré, si voleu, aquest és el meu emblema episcopal, no? Us en passaré un,
i està escrit en japonès, no? Caritas Christi urgent nos, és el del pare Claret, la caritat de Crist ens empeny, Cristo no hai ni caritate rarete. No? Però l'emblema episcopal escrit en japonès només el tenim els dos bisbes estrangers, tots els altres els tenen escrits en llatí. Tots els bisbes japonesos el tenen en llatí. No? Fora d'aquest que han fet últim ara, que ho ha escrit en llatí i en japonès. No? Nosaltres vam escriure, dic que escriure en llatí no ho entén ningú. No? I vivim contents i feliços, vull dir, no? Ni més ni menys, vull dir, estaríem feliços aquí, estem feliços allí, vull dir, no és allà, no, ui, que tremendo, no, tremendo no ho és, no? No, vull dir, i a més, vostès viuen en un país amb tanta tecnologia, no? Certament, no, ordinàriament no hi ha talls de llum ni problemes d'aquests. Sí que tenim els terratrèmols i els tifons, o els ciclons, no? Terratrèmols de tant en tant si se'ns mou el pis a nosaltres, no? També convé que a l'Església hi hagi algun terratrèmol, que es mogui no el pis, diguem, material, no? Sinó altres pisos, no? I aquest Sant Pare crec que ho està intentant, no? Posar alguns terratrèmols. Clar, i com que alguns tenen por, de seguida miren de parar els terratrèmols, no? I després tots aquests ciclons i aquestes coses, no? Que aquests t'avisen quan arriben, no? Però a vegades arriben més fort del que es pensa, no? I ens sentim molt units, no? Vull dir, amb tot el que és l'Església Universal, i jo mateix, doncs, amb l'Església d'aquí a Catalunya, amb els claretians de Catalunya, amb els quals vaig compartir tot el temps de formació i després 24 anys com a superior general i prefecte d'apostolat, no? No sé, i això més o menys és el que us puc compartir. Si teniu alguna pregunteta, podeu fer alguna pregunteta i de més així, no? Això és tot.